Hòstia, capa! Sí, pot tenir canya, que no plou, calma. Toni, que no plou! Pas dels liberals, havia d'allà endavant estimbar a 25 liberals. Ah, sí? Ah, sí? El portaven aquí, tenien 23 bales i 25 tios per pelar i van decidir que no en gastarien ni una. Els van fotre tots a baix, vols dir, no? Ja darrere hi ha el mareu d'escales, no, del ferro, i no sé si segons el temps irem o anirem, no crec. Hi ha la cova dels polvoraires. Puges per allà aquella cova, entres a dintre i surts a dalt. Ah, sí? Ah, sí, a la vez. Deixem la carretera avall. Què, liberal o carlí? Espera que ho posem a TV3, això. Va, home, va! No, tots passen. Va, home! Que negre, home. Em passaràs a mi després. Va, va, va. Oi, és un pes plom, això. Ai! Ai! Aquesta se n'ha de dir. Mullant, Hòstia, hòstia. perquè se'ns ha mullat. Això ho posava aquí? Sí, tot això posat. I també posa que si travesses el riu et mulles. Sí, sí, i si hi ha aigua i través el riu mulles bé, salvo que algú t'agafi en braços i t'atravessi. Que és el més normal. Només lògic, ja les portes aquí, doncs mulles tu. Like when you said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember.
like resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad it was over. Trobem un restaurant a Camp Bundanci. Vale.